per mi ha estat un honor participar, és la primera vegada que hi participo, i la veritat que l'experiència ha estat molt positiva. He tingut la sort de que la meva parella artística és la Mava, que he pogut estar amb ella i parlar amb total llibertat, treballar amb total llibertat, i ha estat, la veritat, molt motivador. Ha estat també un repte, i al final et sents molt orgullós de lo que s'ha creat i tot el procés, que és igual d'important que el final de l'obra. Per mi l'experiència també ha estat la primera vegada i enriquidora. M'ha encantat conèixer la Mercè, ha trencat esquemes i he gaudit moltíssim compartint el meu espai amb ella i creant una obra artística juntament amb una altra persona. A més, una persona que no coneixia l'ofici, però que l'ha gaudit moltíssim i m'ha fet veure coses, o sigui, feia molt de temps que no creava des d'aquí, no? Des de treure des de dintre. Vam començar sense una idea concreta del que faríem i a mesura que vam estar parlant, van anar sortint les idees per poder fer aquesta obra que ha sortit. Hem treballat al seu taller i ha estat també una cosa que a mi m'ha agradat molt, no? de veure on té ella la seva casa i poder-la compartir. Hem fet servir la tècnica de la cera perduda. Què vol dir? Hem treballat primer amb cera, hem moldejat i hem creat peces amb cera, diferents ceres, des de cera d'escultor, que és vermella, fins a ceres més de joier, que són blaves o verdes, que són molt més dures, que aquestes es treballen amb eines. En canvi, la vermella es pot treballar més manualment, més amb mà, no? Més donant volum amb la mà. Després s'ha fet una fosa d'això, se'n fa un motlle i es fa una microfusió. I hem rebut el metall, que en aquest cas hem escollit llautó perquè és molt més econòmic que no pas la plata o l'or. I un cop hem tingut el llautó, hem tallat els canals, hem llimat, hem fet tots els acabats de la peça per tenir un efecte més atractiu, no? O hem jugat també amb els mates, algunes coses més polides, no? Depenent del relleu o de la forma de la peça en si. I un cop ja hem tingut totes les peces, no? Teníem com una part que era tot de procés, que d'aquestes peces hem creat un quadre i hem fet amb paraules que han estat molt importants en el procés de creació. I després tenim els tampons, que són les peces finals, per dir-ho d'una manera, no? El nostre projecte es diu Cicatrius, i va d'això, no? De que en el procés de curació que hem fet, no? Han quedat les cicatrius. La Mercè va escollir molt bé bones paraules per als tampons, en comptes de paraules negatives va dir que volia paraules positives, i són les que marquen a la pell. La Mava ho ha posat el llistó molt alt, ha estat una experiència formidable d'aprenentatge mutu, em sembla que hem tingut un aprenentatge mutu molt important i segurament repetiré.